perquè el procediment és sota secret de sumari, confiar plenament a la justícia i llavors el senyor García vol fer... Confiança plena a la justícia i també destacar que el tracte que ha rebut per part de les forces policials ha estat exquisit. Moltes gràcies. No fa cap valoració de la situació de tant... L'abast que ha tingut tot això... Ho farem més endavant. No ho podem fer i llavors més endavant ja parlarem. Gràcies. Gràcies. Adéu.